El termini per presentar les candidatures a síndic o síndica municipal es podria obrir el 25 de setembre i la nova figura ocuparia el càrrec abans que finalitzi aquest 2017. Aquest és el calendari desitjat per l'equip de govern local. Per complir els terminis, aquest dilluns 19 de juny hi ha una junta de portaveus extraordinària on el tinent d'alcalde de Serveis Generals i portaveu del PSC, Alfredo Vega, explicarà a la resta de grups municipals quins són els articles del reglament que s'haurien de modificar per atorgar seguretat jurídica a tot el nou procés. La Junta de Portaveus ha d'aprovar les noves bases i crear una comissió de seguiment. Tots els canvis s'haurien de ratificar al ple de juny. La idea és que si es pot presentar al mes de juny, en aquest ple de juny, la modificació del reglament, tot el procés es podria engegar d'una manera això a partir del 25 de setembre. En aquest sentit, un dels elements qüestionats és el vot electrònic. Per aquest motiu, encara no s'ha decidit si es permetrà aquest sistema d'elecció o no. Lamento que hagi estat un procés que no ha sortit bé. Jo assumeixo, he assumit sempre la part de responsabilitat. Per tant, ara jo penso que un element clau d'aquest nou procés és donar seguretat jurídica al procés i, per tant, si hi ha coses que no tenen aquesta seguretat, millor no fer-les. Vega espera que la persona que ocupi el càrrec obtingui el màxim de suport i de consens. D'aquesta manera, diu, també tindrà l'autoritat necessària per desenvolupar les seves funcions. Jo he estat en moltes reunions al voltant d'aquest tema.